A Pals, al Baix Empordà, fa 40 anys que no es modifica el pla urbanístic. Ara, finalment, hi ha una proposta sobre la taula, però la redistribució de terrenys que proposa l'Ajuntament no agrada gens a les entitats ecologistes. El Pla d'Ordenació Urbanística vigent a Pals és de 1986. Després d'un intent fallit el 2012, finalment el nou planejament es troba ara en fase d'informació pública. Tot i la reducció de sostre edificable respecte a textos anteriors, SOS Costa Brava ha presentat al·legacions al nou POUM perquè considera que el creixement segueix sent desproporcionat. Desclassifica alguns sectors, com pot ser Rodor Sud, que són pinedes amb hàbitat d'interès comunitari prioritari, però per un altre costat permet urbanitzar pinedes i zones forestals d'alt valor ambiental si aquests creixements són d'activitat econòmica i hotelera. I el que fa el POUM aprovat inicialment en aquests entorns naturals és poder construir noves zones hoteleres per no perdre l'edificabilitat. Segons l'Ajuntament, el nou pla ha potenciat l'habitatge de primera residència pels veïns del municipi en detriment de la segona residència i explica que no poden assumir el cost de desclassificar sectors urbans consolidats. Sobre la petició dels ecologistes d'eliminar el vial previst per accedir a les platges del nord del municipi perquè afecta connectors naturals, l'alcalde assegura que es pretén resoldre d'una vegada el pas de més de 500.000 de vehicles l'any per una via que és un canal d'aigua. El que és una anomalia és que acabi així aquesta carretera. Per tant, tots aquests cotxes que van al sector del Grau, de la platja del Grau, doncs ha de tenir una continuïtat. I això és el que és acabar, no és fer una carretera nova i dir no, és que hi passaran cotxes, no, els cotxes hi passen. SOS Costa Brava considera també insuficient l'estudi d'inundabilitat del POUM en zones sensibles com el dels Jonquers i demanen reduir l'àrea de desenvolupament industrial.